Hola, em dic Sara Sentís i us vull explicar una història fantàstica. Tot va començar quan ara fa una mica més de 2 anys vaig fer el primer guió per un treball de recerca. Dia a dia he anat buscant com millorar la idea d'aquest projecte, fent noves creacions de dissenys de personatges amb pròtesis i mirant com posar efectes especials que siguin creïbles durant la història. El meu projecte és una sèrie i aquesta sèrie tindrà uns 6 capítols que duraran entre 30 i 40 minuts. La història es basa en la vida de Taira, una noia que va a la universitat i comparteix pis amb el seu millor amic de la infància. Un dia va a una festa i per fets inesperats descobreix que té poders. Aquesta història pot tenir pinzellades de Harry Potter o Memòries d'Eidon, per la qual cosa farà que això vagi dirigit cap a adolescents i o joves adults. Tot això em fa pensar que és una bona manera de donar-me a conèixer, ja que no només em beneficia a mi, sinó als altres artistes pocs coneguts. I a part també als espectadors d'aquesta sèrie, que descobriran nous mons.